Miri, president, no es pot defensar la classe treballadora i congraciar-se amb Fomento del Trabajo. Això és absolutament incompatible. No es pot lluitar contra el canvi climàtic i aliar-se amb els defensors de l'actual model econòmic i de creixement que volen l'ampliació de l'aeroport. No es pot defensar el dret a l'habitatge i festejar amb els especuladors immobiliaris o celebrar que el govern del PSOE Podemos no suspengui la nostra llei d'habitatge, malgrat la recorri al Tribunal Constitucional, fulminant la sobirania d'aquest Parlament i amenaçant el dret a l'habitatge de tots els ciutadans i ciutadanes de Catalunya. No es pot defensar el dret als subministraments bàsics i encaixar la mà als oligopolis energètics amb el preu de l'electricitat en màxims històrics. President, no es pot defensar l'amnistia i l'autodeterminació i seure a taula amb el rei. No es pot trencar amb el règim i donar a la vegada estabilitat a l'Estat. No es pot governar per a la majoria i fer-se amb les elites i les oligarquies. Nosaltres, president, tenim clar de quin costat estem. Vostè, president, i el seu govern creiem que amb aquestes males amistats i complicitats s'estan equivocant de bàndol.